I avui s'ha celebrat la Formentera All Round Trail, un recorregut de 72,5 quilòmetres per tot el perímetre de Silla. Aquesta carrera, a més, té dues germanes petites, una de 39,5 quilòmetres i una altra de 21. En total, hi han participat 411 corredors, la xifra més alta d'atletes inscrits en aquesta competició. El guanyador de la prova llarga en categoria masculina ha estat l'eivissenc Javier Serra, que ha marcat un temps de 6 hores i 45 minuts. La guanyadora ha estat la mallorquina Sara Jarillo, que ha completat la cursa en 8 hores i 39 minuts. No s'havia donat la casualitat que els altres 3 anys havia fet segon els 3 anys. I mira, curiosament, l'any que ha fet pitjor temps de tots és el que he guanyat. O sigui que, bueno, també és veritat que ha estat el dia més complicat dels 4 anys a nivell de calor i de vent i tot. Ha estat el dia més complicat, segurament. Bien, bien, muy dura. Pensábamos que sería mucho más rápida, pero claro, tiene su complicación, ¿no? Y los kilómetros al final pasan factura.